resistència. No acceptes eixa situació. No suportes a aquesta persona. Això o allò et disgusta. Sents aversió o rebuig a atenció amb els teus gustos i aversions. Contempla-ho des de l'observador que tu eres. Somriu-li al personatge que desempenyes. No et prengues tan seriosament. I ara, reflexiona una mica. Accepta a l'altre tal com és. No estigues en guàrdia, a la defensiva. No vulgues imposar el teu criteri. Accepta no tindre raó. Necessites demostrar alguna cosa? Justificar o convèncer? Per què? Per a què? Accepta el que succeeix quan succeeix. Oferir resistència suposa molt esforç i sofriment. Tot ocorre per alguna cosa. No et resisteixis al moment present. Segur que en un altre moment entendràs el seu per què i el seu per a què.